Débora Font, soc exnadadora paralímpica, ja retirada, i el Vendrell ha sigut el poble en el que vaig néixer i el que he crescut i el que vaig començar la meva carrera esportiva. I aquí estem a la font aquesta molt representativa del Vendrell, que us ensenyaré una miqueta el poble com és perquè coneixeu una miqueta més una de les sedes dels Jocs del Mediterrani. Aquesta és la Rambla del Vendrell, que està al centre del poble i és un dels nuclis on es fa més vida dintre del poble. Tots els events, el mercat setmanal, cada cop que hi ha algun event normalment s'acaba i comencen aquí, com la cursa popular de cada any o la xatonada de cada any que es fa celebrar aquí al Vendrell. I és un dels puestos que segurament hi passareu. Aquesta és la plaça de l'església, del poble i de l'Ajuntament, i és el centre del Vendrell, i és on totes les festes populars, la festa major i qualsevol cosa que es faci al poble, normalment acaba aquí. També és una plaça on acostumen a fer els castells del Vendrell, com fan els castellets, i és una plaça en la que es mou totes les festes populars. Aquest és un raconet força curiós del Vendrell que podreu trobar al costat de la plaça de l'Ajuntament i de l'Església i que representa una mica aquestes pintures la vida del poble del Vendrell d'abans. No? I podem veure també els gegants reflexats, que són part important de la cultura popular del Vendrell. Pues ara estem a la plaça Nova, on trobareu l'estàtua de Pau Casals, que va néixer aquí al Vendrell. I és un dels puestos també macos per vindre a visitar, on darrere tenim el Museu 10, que és un dels museus més importants del Vendrell. Em despedeixo al Monument dels Castellets del Vendrell, que la podeu trobar a l'entrada del Vendrell, i res més, de convidar-vos a tots a que disfruteu del Vendrell i dels Jocs del Mediterrani.